Aleshores, la presentació la farà l'Àngel Massaguer, que és el que va fer una mica la història científica i el currículum i els mèrits d'en Grimal eh, perquè us faci la presentació. Jo, eh, res més, ja el, el deixo amb ell i amb en Joan Grimal. Gràcies. Senyor president, moltes gràcies. Senyor president de l'Institut, eh, benvolguts col·legues, amics, senyores i senyors, Bé, per mi és realment un privilegi fer aquesta presentació, que és company, amic des de fa molts anys, el professor Joan Grimal. Amb la sessió del ple de l'Institut del mes de desembre del 2012 es va produir la votació que aprovar la candidatura de Joan Grimal i Obrador com a nou membre numerari de la secció de Ciència i Tecnologia d'aquesta institució. I avui és ell el que ens farà el discurs receptiu d'acceptació d'aquesta candidatura. Per fer un ràpid resum, encara que molts coneixeu la trajectòria professional de Joan Grimal, va néixer a Palma el 1956, ell va estudiar la carrera d'Enginyeria Química a l'Institut Químic de Sarrià, és llicenciat també en Ciències Químiques per la Universitat Autònoma de Barcelona i doctor en Ciències Químiques per la mateixa universitat. Si bé la tesi doctoral la va fer el que encara és el seu centre, pertany al Consell Superior d'Investigacions Científiques, sota la direcció del professor Joan Albagés, el que llavors s'anomenava l'Institut de Química Bioorgànica del Consell Superior a Barcelona. Va fer estades postdoctorals al College of Oceanography de la Oregon State University i a la School of Chemistry de la Universitat de Bristol. La seva carrera científica molt àmplia, coneguda, rigorosa i realment de molta, molta qualitat, s'ha centrat, per una banda, en l'estudi dels compostos orgànics naturals i antropogènics com a indicadors dels canvis climàtics, és a dir, d'alguna manera un marcat amb el que és la geoquímica orgànica ambiental, amb una base que sempre ha contemplat, que és la de químic, químic analític de gran qualitat, i també s'ha tingut molta preocupació per temes de la contaminació, de la relació amb aquesta contaminació amb els problemes de la salut i amb això, diguem-ne, que, que ha cobert una carrera que contempla més de 500 publicacions en revistes indexades, direcció de més de 40 tesis doctorals, ha rebut diferents premis, entre ells el Jaume I, està al comitè editorial de revistes molt importants del seu àmbit, és a dir, que és una carrera realment molt fecunda i que encara té camí per recórrer. Però vaja, jo també voldria destacar que aquest és l'aspecte professional, però professional i humà van una mica lligats amb la persona de Joan Grimal perquè sempre ha mantingut, com a bon científic, un sentit molt crític de la feina, de la transcendència de la seva feina, amb els temes que ha tocat, el tema de la contaminació li ha, eh, li ha portat a adoptar postures molt clares en determinats problemes, basant-se sempre en criteris científics i que moltes vegades no han sigut vegades ben enteses, però ella ha mantingut la, les seves postures, la, les seves posicions, basant-se això en acumulació de dades, en reflexió, en prospecció, amb, en fi, el que ha de fer un científic. Això pel que fa estrictament al tema professional, però també hi ha una realitat que jo vull destacar, i més en aquesta casa i més en aquesta època, que és l'arrelament tan fort que ha tingut el país. En Joan, permeteu que ho digui així, és doncs una persona que sempre ha tingut molt clara la realitat del país, que hi ha treballat, que l'ha defensat, i que encara avui doncs, manté exactament aquesta mateixa postura. De manera que molts també, o algun dels estudis que s'ha prestat a fer, tenen una connotació molt eh, apostada al país que ell defensa. És així com ha actuat eh, des de eh, l'actualitat, és director, de fet va ser fundador de l'Institut d'Estudis Ambientals, de l'Institut d'Anàlisi Ambiental i Estudis de l'Aigua, que està allà al centre d'investigació de, de i desenvolupament del Consell i avui en dia també és director d'aquest centre. Doncs bé, aquest lideratge l'ha marcat també molt clarament amb aquesta postura que us estic comentant. És a dir, és una persona de país que defensa el país i ho fa des del punt de vista d'un científic rigorós, de qualitat, reconegut i que esperem, en fi, que amb el que avui ens, ens presentarà, la conferència que ens presentarà doncs, també sigui una confirmació per tots vosaltres. Jo simplement voldria acabar aquesta presentació fent esment d'una frase que és manllevada, no és pas meva, però penso que m'agrada perquè mira endavant i que diu que la recompensa del treball ben fet, Joan, és simplement l'oportunitat de fer més treball ben fet, que és el que esperem de tu, eh? que, que vagis fent. Sí, tens la paraula i endavant. Sí, sí. moltes gràcies Àngel per aquesta introducció o presentació tan tan amistosa i sobretot per donar-me més feina perquè al capdavall si treballes amb el que t'agrada doncs mira eh, tu passes bé bé, a veure eh, jo m'ho he eh, aquesta diguem discurs d'entrada de, a l'institut evidentment jo me l'he pres com primer amb molt agraïment a tots els membres de l'institut per haver-me acceptat a dins i fer-me aquest honor d'acceptar-me i segon com tenint clar que bé doncs no és només un discurs de tipus científic sinó també de transmetre alguns aspectes personals eh? i, i tenint, intentant no, no, no fer-ho llarg però també volia marcar algunes coses. Eh? I bé, d'entrada, com ja ha dit l'Àngel, jo soc, eh, vull dir, vaig néixer a Palma, per tant, soc mallorquí i la meva pàtria són els països catalans. Eh? Aleshores, eh, a nivell d'agraïment que sempre he sentit, una persona a la que aprecio molt és eh, mossèn Antoni Maria Alcover. Eh? I aquesta persona, és eh, no el confonguem amb el Joan Alcobé, que és el poeta, eh, és una altra persona diferent. L'Antoni Maria Alcobé és un dels que va, com a diríem, redescobrir eh, el, el català, eh, que va mm, investigar eh, sobre el català de, de forma exhaustiva. I, de fet, ell, eh, estem parlant de principis, bueno, finals del segle XIX, principis del, del XX, ell va viatjar en persona a tots els països de parla catalana eh, per fer, per recollir eh, l'enorme tresor, eh, segons el seu punt de vista, que era la llengua catalana. I poder fer com un enorme inventari eh, de, de, de totes les modalitats eh, i de totes les possibilitats de, de la llengua catalana. I ell, en aquell temps, que no era tan fàcil viatjar com ara, va recorre tots aquests llocs i va fer aquest inventari. A més a més, la seva feina bueno, va ser eh, l'iniciador de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, aquí, que es va reunir per primer cop eh, el 9 de maig de 1911 i els membres fundadors van ser ell, com a president, el Josep Carné, ja sabeu que un gran poeta, Frederic Clascar, el Pompeu Fabra, Àngel Guimarà, Joan Maragall i Lluís Segalà. A partir d'aquí, bueno, després les coses van evolucionar i en certa manera diríem, diríem que el català modern jo diria que s'aguanta en dues potes inicials. Un, una seria ell, l'Antoni Maria Alcubé, i l'altra, el Pompeu Fabra. Ja us podeu imaginar que bueno, a un cert moment els van barallar bastant, eh? però bueno, això ja és part de la vida. Eh? Vull dir que si no, si un no s'abaralla una mica, també potser s'aborreix. Eh? Aleshores, doncs, en certa manera podríem dir que mentre el Pompeu Fabra era el teòric, el, el normalitzador, el que posava ordre, l'Antoni Maria Alcover era el científic de camp, el, la, diguem, un esperit arrauxat, eh? que eh, diríem això, això que diuen el seny i la rauxa que hi ha a Catalunya, doncs el Pompeu seria el seny i, i l'Antoni Maria Alcover la rauxa. Mm? Però tot això podríeu dir que bé, Eh, diguem, jo, era un... jo mai vaig conèixer aquest senyor i per tant, de què em ve tanta cosa? Bé, bueno, doncs és que ell, a part de recollir totes les paraules eh, en català, va fer una altra cosa, va recollir les rondalles mallorquines. I això són eh, contes eh, que eh, s'esmentaven al, al poble eh, en forma oral eh, i ell les va recollir per escrit. I aleshores, eh, jo quan era un noi de 5-6 anys, per exemple, i estem parlant a l'època del franquisme, on evidentment estava qualsevol expressió externa del català pública estava prohibida, doncs jo escoltava la ràdio, eh, la ràdio popular, que depenia del bisbat, s'escoltaven les rondalles mallorquines i els escoltava de vora la meva àvia i una tia, eh?, i eh, evidentment qui, qui explicava les rondalles mallorquines no era l'Antoni Maria Alcover perquè ell ja, ja, ja no hi era. Qui les explicava era el Francesc de Borja Moll. El Francesc de Borja Moll era el narrador d'aquestes rondalles. Jo tot això no ho sabia però eh, encara ara jo diria que ningú ha explicat d'una manera tan viva eh, aquelles rondalles. I a part d'això el francès de Borja Molla és en realitat qui va continuar i, i, i desenvolupar l'obra de l'Antoni Maria Alcubé, perquè l'Antoni Maria Alcubé va recollir totes les paraules del català, però després qui va fer el diccionari, ell, en vida de l'Antoni Maria Alcubé, es van editar dos volums, però després qui va editar tota la resta del diccionari català valencià-balear va ser el francès de Borja Molla. I també una altra persona que m'agradaria recordar és el Josep Maria Llompart, eh, que també treballava a l'editorial Moll, entre altres coses, un, un gran poeta, i que amb aquest sí, bueno, el, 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 el Francesc de Borja Moll i el Josep Maria Llompart, aquest sí que els vaig conèixer en persona, i jo he de dir que vaig tenir el privilegi de fer alguns programes de ràdio, a de vora el Josep Maria Llompart, allà a l'estudi, jo me'l mirava, clar, jo era un bailet així, i, i bueno, i i el recordo d'aquell temps. Aquestes tres persones, i altres, evidentment moltes altres, però eh, van ser persones clau eh, a nivell de les Balears perquè el català continués sent una llengua eh, viva i una llengua eh, molt apreciada eh, per els mallorquins i els balears. Actualment hem de dir que així com hem tingut una època de ara tornem a anar a costa per amunt, eh?, i com veieu, és a dir, això jo m'agradaria que no ho entengueu com una, una transparència de tipus polític, o sigui, és simplement constatar la realitat que hi ha, eh? o sigui, això que ha dit, hem de veure la realitat com és, doncs la realitat és aquesta, eh? i i diguem que per tot arreu eh, s'estan posant entrebancs i el símbol de, del partit aquest, el Partit Popular, és perquè lamentablement, vull dir, jo no és que hi tingui res en contra, però a tot arreu on manen, eh, resulta que posen entrebancs al català. Bé, també voldria agrair, ja a nivell més científic, eh, la formació que vaig rebre a l'Institut Químic de Sarrià, que entre els anys 72 i 78, i ja he de dir que jo notava com arrel d'estudiar allà havia de canviar alguns diríem, esquemes mentals de, a nivell tècnic i em va ser molt útil com també la formació rebuda per part de Joan Albaigés, el meu director de tesi, que també, novament, va ser una persona que, en certa manera, va, va ajudar a corregir coses eh, per anar més encarrilat cap a, a fer una recerca de, de qualitat. Bé, doncs ja anant, diguem, més al tema d'avui, eh, quina informació ens dona la matèria orgànica sobre la salut i els ecosistemes de perdó, la salut dels ecosistemes i els humans, en primer lloc parlarem de la matèria orgànica, eh? la matèria orgànica i en un principi per posar un exemple eh? aquí anirem posant alguns exemples si agafem un sediment marí eh? Eh? Que, del, dels oceans en un sediment marí hi ha molta gent que estudia moltes coses, sobretot per entendre com ha, com ha estat com eren els oceans en el passat i en un sediment marí més o menys podem trobar d'haver-hi unes mil, eh, un trosset de sediment petit d'uns grams i podem trobar fins a unes mil espècies de fòssils diferents, eh, tant foraminífers com pol·len, com algues, com altres coses. Això dona moltíssima informació. Hi ha molta gent que hi dedica tota la vida només estudiant un tipus d'aquests fòssils. Però el que passa és que de molècules orgàniques jo diria que pel cap baix n'hi ha no mil, sinó mil milions. Eh, mil milions en el mateix a la mateixa quantitat eh, de sediment marí. Per tant, diguem, en la matèria orgànica, la quantitat d'informació que conté és enorme. El que passa és que, diguem, per, per treure'n el, treure el suc, eh, hem de conèixer la seva estructura, hem de conèixer l'origen biològic, hem d'identificar algun canvi relacionat amb el medi ambient i l'organisme precursor, necessitem que aquestes molècules siguin estables a la diagènesi i les hem de trobar en concentracions suficients per poder-les analitzar en seccions eh, petites. Però fixeu-vos que moltes d'aquestes condicions no són condicions de la matèria orgànica, sinó que són condicions nostres a nivell de desenvolupament científic i tècnic per ser capaços d'entendre eh, les molècules que hi ha a la matèria orgànica. Bé, aleshores, diguem, un tipus de molècules que han tingut molt èxit perquè han proporcionat molta informació són, per exemple, les alquenones que es troben en extractes de matèria orgànica, això seria un extracte d'un sediment marí com els que heu vist abans, simplement això és l'extracte en dissolvents orgànics en els quals hem tret els àcids grassos i això és el que queda. Aleshores, les alquenones aquestes, el que tenen, aquí són les estructures, són eh, eh, molècules eh, sintetitzades per algues aptofícies. Aquí hi ha els fòssils d'Emiliania Hutzley i la part, diguem, un avantatge és que aquestes algues estan molt distribuïdes per tots els oceans, excepte l'oceà austral, i, eh, diguem, un punt molt important que tenen és que eh, els organismes precursors, en concret aquestes algues aptofícies, sintetitzen barreges de cetones d'insaturades i triinsaturades segons sigui la temperatura de l'aigua en la que viuen. Aleshores, això proporciona, si se, si se treballa bé, com s'ha fet en el passat, proporciona una, un paleotermòmetre eh? i que ens permet conèixer quina ha estat la temperatura del mar en el passat. Aleshores, això va proporcionar informació molt rellevant, per exemple, sobre els canvis climàtics, i aquí, esclar, eh, si hem de conèixer, és a dir, quan eh, diem la salut dels ecosistemes, bueno, primer serà que hem de conèixer aquests ecosistemes com són i com funcionen sense, diríem, agressions humanes. Eh? I per conèixer això hem de conèixer com funcionen per ells mateixos. Eh? I evidentment hi ha moltes coses que no sabem. Per tant, un dels punts que hem de saber és el canvi climàtic que hi ha hagut en el passat sense influència humana, com ha anat i per què ha passat. Eh? Aleshores, si podem entendre això, potser eh, podrem predir quin serà ara el canvi que tindrem eh, degut a l'acció humana o quina influència humana hi podrà haver en el canvi climàtic. Doncs, amb aquest en, en aquest, eh, la matèria orgànica eh, ens ha donat alguna informació i, en concret, a finals dels anys 90, eh, eh, bueno, per allà pels anys 90 de, eh, es va trobar que hi havia senyals climàtiques molt ràpides, molt abruptes, per, sobretot es van detectar a eh, sediments de gel, eh, perdó, testimonis de gel de Groenlàndia. Aleshores, en el context d'una tesi que vam fer nosaltres al nostre departament, en concret la tesi de la Isabel Cacho, no sé si ha vingut, però eh, vaja, eh, es va trobar que analitzant aquelles alcanones trobàvem canvis de temperatura al mar del Boran, eh, al mar del Boran, eh, en aquesta latitud, que eren sincrònics eh, amb els canvis que havien passat a l'Antàrtida, per de l'Antàrtida, Groenlàndia. Aleshores, això volia dir que aquest era un indici molt, molt, molt contundent. Ja hi havia altres indicis, no era només aquest, però aquest va ser molt contundent. Volia dir que aquests canvis que s'havien vist aquí dalt, que durant un bon temps se pensaven que eren coses, diríem, de tipus regional específiques de Groenlàndia, com a mínim havien afectat a tot l'hemisferi nord. Posteriorment, el nostre departament, el grup, vam continuar treballant amb això i dins la tesi de, de la Belén Martrat, que, que sí que l'he vista que és aquí, Eh, doncs ella va fer un treball molt, molt, molt important, molt bo. Aquí heu de pensar que aquí hi ha analitzades potser, jo diria, de l'ordre de 2.000 mostres, eh? O sigui que no, no, això, aquesta gràfica fa molt de goig, però la feinada que hi ha darrere és impressionant. Bé, doncs, eh, el que es va veure és que aquests canvis bruscos que hi havia hagut, això segueix sent el mar del Boran, també havien afectat, també s'havien produït de vegades a les èpoques càlides, eh? I això va canviar bastant la perspectiva d'entendre quan ara parlem d'un període interglacial com el que ara vivim, eh, què pot passar, eh? perquè el període interglacial que vivim ara és aquest d'aquí, l'Holocè, que fins ara han tingut molta pau i molta tranquil·litat a nivell climàtic, eh? ha estat molt estable. Però els anteriors eh, de vegades tenen aquestes caigudes, eh? o això és dir que, bé, eh, Continuant amb l'estudi d'aquestes alquenones, però després no al mar del d'Alboran, sinó a, a diguem aquí a, a l'Atlàntic, el que es diu el marge ibèric, a prop del, del cap de Sant Vicenç, encara també dins la tesi de la Belén Martrat se va ampliar a l'estudi dels, dels canvis que hi ha hagut els últims 800.000 anys. Eh? Perdó, no, aquí en aquest cas, això és el que estem fent ara. Els últims 420.000 anys i el que es veu de forma recurrent eh, és que aquests canvis bruscos eh, que pot, poden passar tant a les èpoques eh, interglacials com a les glacials i també el que es va veure en, aquesta, en, aquesta, en aquest treball a partir d'estudiar altres molècules orgàniques és que aquests canvis bruscos que passaven en superfície, en superfície anaven acompanyats de canvis bruscos també simultanis que passaven en el fons, perquè aquest és un testimoni que estava recollit a 3.000 metres de font d'àrea. Eh? I eh, aquesta, per exemple, aquesta relació de molècules orgàniques eh, reflecteix la, la, la intensitat de corrent del fons eh? i així com eh, bueno, aquest altre perfil. És a dir que en aquest treball es va veure que potser eh, no només s'havia d'entendre eh? quan hi ha hagut aquestes oscil·lacions o fins i tot canvis més generals només a fixar-se en el que passa en superfície, sinó també potser la dinàmica profunda dels oceans. I aquí hi ha tot un joc entre, diguem, l'aigua que se forma, l'aigua profunda que es forma a l'Atlàntic Nord i l'aigua profunda que es forma a l'Antàrtida. Bé, a nivell de matèria orgànica, només per això no ho hem fet nosaltres, però una cosa que ha sortit darrerament, són coses que estudiant matèria orgànica, quan se n'entén més, se troben coses noves. Per exemple, les àrquees, que són, com ja sabeu, un tipus d'organismes diferents dels bacteris i els eucàries, se pensava que aquests només vivien a llocs molt restringits i després va i resulta que n'hi ha per tot arreu d'àrquees. En concret, el gènere Crenarquiota, que fan molècules com aquestes, el, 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 eh, que s'anomenen GDGTs, eh, eh, i aleshores també s'han relacionat amb canvis de temperatura encara que comparacions que hem fet nosaltres amb alguns dels grups de treball que més han desenvolupat eh, l'estudi d'aquestes molècules noves, bé, jo diria que encara hi ha problemes que han de resoldre eh, si aquestes molècules s'han d'utilitzar realment com a paleotermòmetres fiables. Eh, ja que estem parlant de matèria orgànica, eh, clar, quan mirem sediments marins, sempre pensem en que el que hi ha en un sediment marí és el que poc o molt s'està formant a, la, a dalt de tot de la columna d'aigua i ha sedimentat i ha caigut. El que passa que no tot, diríem, va cap per avall, sinó que també hi ha coses que baixen i pugen. I això és un tema que vam mostrar en un treball ja fa un cert temps, amb trampes de sediments, i afortunadament, per exemple, les alquenones aquestes que miràvem, totes van cap avall, no, no hi ha resuspensions. Però hem de pensar que els oceans, la densitat de l'aigua eh, fa que la força de la gravetat no sigui tan determinant en molts aspectes i com més, a, a, com més anem a, a, a aigües profundes, eh, la pressió és molt més gran i la densitat de l'aigua és molt més alta. Eh, per tant, diguem el que s'arriba a acumular al final el sediment marí eh, és una cosa important però s'ha de considerar en què ho tela si es vol extrapolar el que passa en superfície. Bé, això és un, un treball que es va fer en el seu moment. Aleshores, hem parlat de la informació que ens dona la matèria orgànica i ara passem ja a aspectes sobre eh, la salut dels ecosistemes. Eh? Per dir, primer parlarem dels ecosistemes. La matèria orgànica n'hi ha molta i aquí ens fixarem en les coses, que, bueno, en concret, a compostos contaminants i un grup que els humans van posar en el en el medi ambient fa uns 50-60 anys van ser els compostos organohalogenats. Aquests tenen moltes molècules de clor, els organoclorats, i ara darrerament se n'han fet amb moltes molècules de, de brom i, i altres. Sobretot els que tenien moltes molècules de clor eren compostos que, eh, molt estables químicament, i lipòfils. Aleshores, per exemple, estem parlant dels hexaclorociclotxans, eh? un d'ells el Lindar, que es posava en el xampú, per exemple. Estem parlant de l'hexaclorobanzer, que un temps se va utilitzar com a fungicida. Estem parlant dels policlorobifenils, que eren dielèctrics que hi havia en els transformadors. I eh, després el que passa és que es va veure que aquests compostos eren tòxics, eh? amb això també hem de tenir clar que, que bueno, és a dir, aquests compostos, quan se van fer, es feien per tenir unes propietats i, i van ser compostos, diguem, ben fets, eh? ben fets en el sentit de que per l'objectiu que, que es volia es va aconseguir. Eh? Que passa que després se va veure que hi havia aquestes propietats tòxiques i se va haver de canviar, eh? etc. Eh? Però de vegades, eh, quan ja, eh, si mirem la història des de, des del futur, diguem, pot semblar que aquí hi havia una gent que va fer uns compostos molt terribles. No, aquests quan van fer compostos no sabien què acabaria passant amb això. Eh? bueno, doncs aquests compostos per la seva, per la seva diguem, eh, propietats tenen una característica i és que es poden transportar a llargues distàncies. Eh? I això ha donat lloc es eh, transporten per l'atmosfera, perquè són semivolàtils. Què vol dir semivolàtils? Vol dir que no són tan volàtils com per passar a l'atmosfera i ja queda allà, eh, Que allà, no. Quan van a ambients més freds, tornen a condensar i es reintegren una altra vegada als ecosistemes terrestres o marins. En aquest sentit, un altre d'aquests compostos molt famosos és el DDT, i jo sempre poso l'exemple perquè el senyor que va inventar i proposar l'ús del DDT com a insecticida per lluitar contra la malària, li van donar el Premi Nobel de Medicina l'any 1948. Eh? Ara, i bueno, és a dir, el DDT matava el mosquit anòfeles, és un neurotòxic, i aquest mosquit transmet els diversos plasmòdiums, el, el plasmòdium falciparum és el que produeix la malària. Aleshores, gràcies a l'ús d'aquest, eh, es va eliminar el paludisme o la malària de molts llocs, entre altres, dels països catalans, per exemple, i de la zona mediterrània, i com aquestes zones verdes, la majoria ja, la part mediterrània ja no hi ha eh, paludisme. I aleshores s'utilitzava el DDT amb en gran entusiasme, com podeu veure aquí a Atenes, eh, que és ruixen de DDT, o aquí a l'exèrcit d'Estats Units, i suposo que tots els exèrcits, per treure els, els polls de dels soldats, doncs mira, aquí podeu veure la cara de satisfacció d'aquest home quan el ruixen amb, amb DDT. I també eh, una cosa, una virtut eh, del DDT era, vull dir, les colònies amb DDT s'anunciaven, eh, aquí això és un anunci eh, a nivell espanyol, diguem, una virtut, bueno, millor en DDT. Eh, bueno. Què passa? El DDT també, hem de veure que a part del tema del paludisme, el fet d'eliminar el paludisme de rebot va ser positiu per a les zones humides, eh? per exemple el delta de l'Ebre o per exemple el delta del Guadalquivir, on hi ha el parc de Donyana. És a dir, aquestes dues zones que són els dos parcs més importants d'Europa per la diversitat d'ocells, avui en dia tothom les aprecia molt. Però abans quan hi havia la malària endèmica, qui vivia per aquí era el mort de gana que no podia viure a una altra banda, eh? perquè ningú volia viure exposat ell i la seva família a picades de, de mosquit i tenir el paludisme. Ara bé, l'any 1962 ja la Raquel eh, Carson va eh, bueno, escriure aquell llibre a eh, la primavera silenciosa dient que hi hauria un dia que quan fos primavera ja no hi hauria ocells, perquè el DDT hauria fet que el DDT i els pesticides, però sobretot el DDT, morissin. I això és així perquè després se va veure que, per exemple, el DDT, quan s'acumulen els ocells, fa que els ous tinguin les closques més primes i, per tant, es perden moltes postes. Bé, aleshores això va donar lloc a que, que se prohibís el DDT i els altres compostos organoclorats. Aquí tenim, per exemple, un mapa on mostra els usos del passat dels de, eh, policlorobifenils, eh, les zones vermelles. Eh. Podem veure que han estat a llocs, bueno, els llocs més desenvolupats en els, en els anys 60 del món. Eh. Bé, bueno, aleshores, degut a aquest efecte de propietats específiques d'aquests compostos organoclorats, es dona el que es diu l'efecte de destil·lació global. És a dir, que des de zones temperades s'evaporen i se, això és el que estava descrit diguem, fins als anys 90, i se tornen a acumular a les zones fredes, essencialment les zones àrtiques. I d'aquí és conegut que els indis inuit i altres tenen nivells de compostos organoclorats elevats, per exemple, en llet materna, quan en aquella zona no s'han utilitzat mai aquests compostos. Bé, doncs nosaltres vam estudiar què passava a les zones d'alta muntanya aquí hi ha un mapa d'algunes de les zones estudiades, per exemple, aquí un, un, unes fotos del llac Rodon, que està a sobre del túnel de Viella, i estudiant això, estudiant, per exemple, els nivells en peixos, de diferents llacs, cada punt d'aquí és una mitjana d'un llac d'Europa, el que vam trobar és que, independentment del lloc geogràfic a nivell europeu de, del llac, aquests, els, les concentracions en, en peixos depenien de l'alçada del llac i sobretot, més que de l'alçada, de la temperatura mitjana anual. La qual cosa vam veure que aquest efecte de condensació que fins aleshores només se descrivia per les zones d'alta latitud també es produïa a les zones d'alta, diríem, altitud, eh? valgui la, la redundància. I això passava independentment de l'origen dels compostos. És a dir, aquí tenim, el, en el cas dels llacs d'alta muntanya, dels peixos dels llacs d'alta muntanya, aquesta acumulació es produïa en aquests compostos, que hi ha aquí en vermell, que són els menys volàtils del grup. En canvi, els més volàtils, que són aquests d'aquí, no s'acumulaven amb l'alçada. Fixem-nos que la introducció en el medi ambient d'aquests compostos, per exemple, els policlorobifenils s'introdueixen tots junts, eh, les mescles. Ara, una vegada en el medi ambient, se separen cada un segons les seves propietats físico-químiques i es redistribueixen eh, i s'acumulaven en alçada segons aquest, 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 aquest tema. Aleshores, bueno, això és un dels resultats que crec que bueno, ha estat important de les troballes més eh, bueno, impactants que hem fet, perquè a més a més aquesta troballa diguem, trenca un paradigma dels humans respecte a la contaminació. Els humans, quan tenim porqueria, eh, el nostre instint, o, instint o, o, o saviesa cultural ens diu tira-la en fora, com més en fora millor. I això, a part de que un pot dir és una mica egoista, però té un, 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 un raonament, perquè t'ho treus de sobre per dilució. Eh? Si tu dilueixes molt, a més, ja sabem, el nombre d'Avogadro té unes, un nombre gairebé infinit de, de molècules, o sigui, és una cosa brutal, eh? el nombre d'Avogadro. O sigui que, per dilució, eh? qualsevol cosa que tu dilueixes en l'atmosfera, a l'aigua, i aleshores que es feia? Abans les ciutats, que eren petitetes, tiraven les aigües residuals al port. Després, quan el port ja anava molt malament, una canonada i fora del port, i després a 3 o 4 quilòmetres del port. I això, mentre diguem les quantitats no van ser brutals, doncs mira, no era mala idea. Aquí, aquest compostos el que passa és que trenquen aquest paradigma. Per què? Què passa? En els llocs on s'han utilitzat surten diluint-se, se dilueixen, sí senyor, per tant, en teoria haurien de desaparèixer per dilució, no, no haurien de tenir efecte, però després, degut a les seves propietats, es reconcentren a una altra banda i tornen a estar concentrats allà. Per tant, hi ha una transferència neta eh? sense que hi hagi dilució, eh? sinó que, al contrari, de vegades et trobes en el lloc de destí concentracions extraordinàriament altes en la gent eh? o en els organismes. Bé, i fet aquest exemple, passarem a descriure algunes coses dels humans. Els humans, d'entrada, evidentment, són part de l'ecosistema. Eh? Per tant, eh, no ens podem separar. Eh? Encara que ens pensem que són molt importants, eh, doncs són part de l'ecosistema. El que respirem, el que bevem i el que mengem determina el que nosaltres som i, per tant, si el que mengem, respirem i està contaminat, doncs contaminació ens entrarà. eh? Hi ha un altre punt per a, en, aquest, en el cas d'aquestes eh, molècules, aquests compostos organologenats que, que us he descrit, i és que són compostos nous, eh, químicament nous, en el sentit de que a la natura no hi ha, eh, no ha molècules en tants d'àtoms clorats, en tant de clors substituents. Eh? I això també fa que el metabolisme dels organismes superiors, bé, bueno, els inferiors també, però els superiors, així com el nostre metabolisme gairebé és capaç de carregar-se, diríem, qualsevol tòxic, eh?, Altra cosa serà si arriba a temps a carregar-se-la o no, si fa efecte o no, però el reconeix i se'l carrega, en canvi aquests compostos no. no hem, evolutivament no hem estat mai exposats en aquests compostos i per tant travessen totes les membranes, diguem, semipermeables, desconeguts, no, no els reconeix. I un problema, aleshores, és que també travessen la barrera placentària i, per tant, hi ha una exposició intrauterina. És a dir, que des que aquests compostos estan en el medi ambient, i això vol dir des dels anys 50, eh, abans no, eh, els estem fent una sèrie de, un cert experiment, que a veure què passa quan la gent està exposada a nivells baixos, però constants, durant tota la vida, durant totes les etapes de formació, Eh, a nivells baixos d'aquests compostos. I tot de la vida vol dir també la vida intrauterina, mentre t'estàs formant el ventre de la mare. I certament aquests compostos quan neixen, eh, per exemple aquí tenim uns estudis que vam fer amb una xarxa que es diu IMMA, Infància i Medi Ambient, de Menorca, eh, on es veu que això està fet en sang de cordó, eh, en 400 nens, i ja es veu que, eh, per exemple, Uh, això són nivells ah, perdó, en sang de cordó d'aquests nens quan arriba, bueno, quan neixen i que a més a més està correlacionat, molt d'aquest compostor està correlacionat amb característiques de la mare, per exemple, si la mare és més gran, no? té una edat superior tenen eh, els nens eh, estadísticament significatiu que tenen més compostos d'aquests. Si, per exemple, la mare té un índex de massa corporal més alt, en alguns d'aquests compostos, en concret l'exaclorobenzè i el DDE, també els nens tenen un nivell més alt. En canvi, per exemple, el període d'embaràs de, no, no té importància. A una cohort de València, que també vam estudiar, i això és part de la tesi, bueno, part no, bueno, una part molt important de l'Ester Vizcaíno, que també és per aquí, eh, també es va veure el mateix, és a dir, que els nens eh, ja neixen, eh, arriben a la vida ja amb una càrrega i amb una exposició en aquest compostos organoclorats i que a més a més, per exemple, una cosa curiosa és que eh, fins i tot la mare, segons l'origen de la mare, eh, s'enduen una càrrega més alta d'uns o altres. Eh. Per exemple, en el cas de la Quart de València es veia un contrast entre mares que venien de Sud-amèrica i mares, diríem, d'origen europeu o eh, de, de nacionalitat espanyola. Eh. És a dir, de fet, entre origen europeu i nacionalitat espanyola gairebé no hi havia cap diferència, però sí entre les que venien de Sud-amèrica. Tot i que aquestes dones ja vivien, eh, ja vivien a València de feia temps, eh, o a la regió eh, de l'Hospital La Fe de València, els seus eh, infants naixien, en aquest cas, amb més de DDE i DDT, en el cas de les de Sud-amèrica, i les de, les de nacionalitat espanyola i europees els seus infants naixien amb més policlorobifenils i amb més etzoclorobenzé. Això té conseqüències o no? Bueno, algunes, i eh, en col·laboració amb, amb, amb companys i col·legues i amics del, del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental eh, hem fet molts estudis, ells han fet tota aquesta, la part mèdica perquè nosaltres no som metges i per tant no ens posem amb el que no sabem, però, per exemple, això és un estudi eh, que es va fer en el qual es compara a nens de Menorca eh, si l'exposició a nivells més alts de DDT tenia alguns efectes sobre les funcions cognitives en preescolars, és a dir, quan estàvem ja aquests nens a 4 anys. I dins d'una normalitat, alerta, eh? alerta, tots eren normals, no n'hi havia cap retreçat, no. Eh. També s'ha de dir que el disseny del... del de l'estudi, els nens retreçats, per exemple, un down, ja no estaven inclosos perquè la capacitat estadística eh, no era suficient per poder estudiar aquests casos. Però vaja, tot i que diguem tots eren normals, els que tenien més DDT a l'etapa intrauterina es trobava que qualificaven una mica més baixos eh, en quant a les funcions cognitives que els que en tenien menys. Eh. I això s'ha de dir que aquest exemple és una mica una constant respecte a molts altres estudis que hem anat fent, ja dic, en col·laboració amb el CREAL, que eh, això són un resum, però en general el que es veu en molts de casos, en molts de casos en què s'ha comparat nivells de concentració d'aquests compostos en sang de cordó, eh, en, en sèrum de la sang de cordó, que et dona una idea del nivell d'exposició intrauterina respecte a la concentració d'aquests compostos quan el, el nen o la nena té 4 anys. Eh? I s'ha mirat els efectes sobre la salut quan aquest nen té 4 anys o més, eh? que és i en tots els casos, no, hi ha algunes excepcions, però que és i en tots els casos el que es troba és que la relació la trobes estadísticament significativa amb l'exposició a l'etapa intrauterina, no a posteriori. Eh? Bueno, això és, també és un punt important perquè, per pensar, eh, per pensar la, la problemàtica associada en aquests compostos perquè diguem, eh, vol dir que eh, exposicions que et poten, pots, pots tenir en el passat l'efecte no el tens immediat. Eh? Estem parlant d'exposicions a dosis baixes, sinó que te'l trobes molt més endavant eh, perquè un dany que potser te'l trobes... Eh? més endavant. Bueno. Mm, degut a aquests estudis i molts altres, eh? els nostres han estat només una gota d'aigua al mig de la mà, tots aquests compostos es van prohibir pel conveni d'Estocolm, tots aquests compostos organoclorats. Això és una bona notícia. Hi ha una excepció, com ja sabeu, que és que encara el DDT es pot utilitzar a, a països on la malària és endèmica, per lluitar contra la malària, precisament, i però el que passa és que eh, eh, no sé si com eh, vull dir encara que es prohibeixin no vol dir que no existeixin jo no sé si com per això amb el, amb el cas de la Lapal però vull dir encara que li canviïn el nom no vol dir que no sigui el mateix que era abans eh? bueno, doncs eh, aquí jo diria ja ho pots prohibir evidentment prohibir és positiu perquè vol dir que anirà a tendir a disminuir la cosa però hi són eh? i l'exposició la tenim tots, eh? i tots els que estem aquí portem aquests compostos en sang. Eh? Vull dir que eh, no... bueno, jo particularment porto un nivell molt alt de DD, no sé per què, però bueno, us ho dic perquè m'he analitzat. Bé, ara, un, un tema en el qual sí que jo diria que vam nosaltres ser els promotors de la cosa, no, no voluntàriament, sinó perquè va ser un estudi que vam fer, ens ho vam trobar, ho vam estudiar, vam trobar que, doncs a Flix, el poble de Flix, eh, on hi ha eh, una fàbrica, una planta cloral que li molt important. Ens vam trobar, aquí teniu el, bueno, el poble de Flix és aquí, eh, aquesta zona d'aquí, sobretot, això és el meandre de Flix, el, me, el riu Ebre fa un meandre impressionant aquí. També hi ha un tros de poble d'aquí que és una mica la colònia de de la fàbrica d'abans. Bueno, doncs a dins l'embassament de Flix, eh, que això eh, aquí a la presa, Bé, doncs, se van tirar un munt de residus, eh, de l'ordre de 500.000 tones, en nivells molt alts de eh, mercuri, de compostos organoclorats, com policlorobifenils, com DDT, DDE, etzaclorobenzé, i també eh, radionuclits. Eh, radionuclits que venien de eh, la descomposició de l'urani, perquè bona part d'aquests residus eren eh, restes de la fosforita que es portava del Marroc i del Sàhara espanyol, de l'antiguitat, aquí per fabricar bifosfat fosfat fosf, fosf, bicalcic bueno aleshores diguem, bueno vam trobar això vam anar-ho explicant vam anar-ho investigant i eh, finalment eh, no entrarem en als detalls però he de dir que la notícia positiva és que finalment eh, s'ha posat en marxa la, el projecte i, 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 la, i la retirada dels fangs eh? o sigui que aquí teniu eh, la, una, un cop de la paret de pal planxes que s'ha fet aquí, perquè clar, per retirar els fangs el primer que necessites és aïllar els fangs del riu, perquè per aquí passa tota l'aigua de l'Ebre, eh? i tota l'aigua de l'Ebre vol dir tot el riu Ebre, el Segre, el Cinca, o sigui que qualsevol gota, per exemple, que cau al mig de l'Aragó, ha d'acabar desembassant per aquí. Bé, bueno, doncs aquí com veieu, això és una època en què el nivell de l'aigua era alt perquè hi va ploure molt, això fa uns mesos, eh? fa un mes o un mes i mig. Aquí estava passant uns 1.400 metres cúbics per segon i com podeu veure les palplanxes aguanten bé perquè el color de l'aigua és molt diferent i ara ja s'ha començat a treure els sediments d'aquí, això durarà dos o tres anys, però al final, eh, es, vaja, l'objectiu és tenir una altra vegada el, aquesta zona neta eh? i sense aquesta contaminació, que és una hipoteca terrible per aquesta zona, però també per tot el riu Ebre aigües avall, eh? perquè, per exemple, els peixos, de, bona part dels peixos del riu, tenen un nivell de mercuri massa alt eh, per ser aptes pel consum humà, per exemple. Bueno, i ara podríem dir, i ara què hem de fer? És dir, ja que hem fet aquests exemples, i el futur, què hem de fer? Doncs jo crec que això és senzill, sí, jo crec que és molt. Ho pensava i al final dic, no, però si és molt senzill, què hem de fer? Basta pensar una cosa, això, el creixement de la població. Aquesta és una, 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 una gràfica ja antiga que vaig fer, perquè al màxim són 6.000 milions i ara doncs ja devem estar, suposo, pels 7.000 eh? Però si ens hi fixem, per exemple, eh, bueno, això de la gent no, no ho tenim clar, però per exemple, aquí 0 seria l'any de... 0, eh, aquí vol dir l'any del naixement de Jesucrist, més o menys, el temps... Eh, aquell temps hi havia molt poca gent al món, eh? vull dir, en total, hi devia haver 100 milions de persones, com a molt, eh? i ara som 6.000 milions i més. Eh? Però, per exemple, si pensem al final de la Segona Guerra Mundial, que de tota una sèrie de països es van arreglar a les àrees d'influència del món, doncs com a molt serien 2.000 milions o 2.000, posa-li 3.000 si arriba, doncs ara ja són més del doble. O sigui que, vull dir, el món ha canviat moltíssim. Eh? El que passa és que el planeta és el mateix. I per tant, aquesta gràfica ens planteja molt clar que la comunitat científica eh, i sobretot, clar, la que treballem més en temes de medi ambient i, i tot el món, eh, i tota la civilització han de fer un enorme esforç eh, per utilitzar bé el planeta eh, perquè l'estrès eh, que aquesta línia li està causant és enorme eh, i cada dia serà més gran. I en aquest sentit hi ha un concepte que darrerament s'utilitza que són els serveis dels ecosistemes. Eh? En anglès li diuen ecosystem services. Clar, eh, nosaltres estem acostumats a que l'aigua que ens arriba és aigua neta, l'aigua que plau és neta, eh? que l'aire que respirem eh? és net, eh? excepte que ja després nosaltres l'embrutem, eh? tirem després l'aigua bruta a, a on sigui, la depurem més o menys, intentem depurar-la darrerament, però vull dir, i per com és que torna aigua neta? Vull dir, això no, no és una cosa miraculosa que passi cada dia, sinó és simplement això als serveis dels ecosistemes. Eh? Als serveis dels ecosistemes. És a dir, clar que cada dia estem eh, picant més contra els ecosistemes. És a dir, estem tirant contaminants a l'atmosfera, estem tirant contaminants a l'aigua. Per tant, diguem, jo diria que aquesta gràfica, eh? vull dir, no, bueno, ja suposo que d'altres maneres n'hi ha hagut molts que ho han dit. Eh? No, no és que sigui una cosa extraordinàriament original, això. Però planteja una necessitat parentòria eh, d'utilitzar bueno, eh, la natura eh, de la millor manera eh, possible perquè si no, això al final no, no, bueno, no funcionarà, eh, tindrem greus problemes. I ja dic, és que la natura ens arregla, eh, ens arregla la vida normalment, no ens entenem, però perquè és com una cosa que passa, doncs això són els... els, els els serveis dels ecosistemes. Eh? Clar, també per, per utilitzar bé la natura l'hem d'entendre, hem de saber què passa, eh? quins són els problemes eh? que això ens comporta. També si hi ha tanta gent, evidentment aquesta mateixa gent té dret a una vida saludable, eh? i per tant també estan exposats a contaminants eh? i també hem de saber quina és la seva exposició als contaminants, eh? i quins problemes se'n deriven. Eh? O sigui que diríem que aquesta gràfica mostra que dels temes que n'he parlat n'hi ha molta feina per fer encara eh? i que va creixent la feina. En aquest sentit, bueno, això hem d'entendre com funcionen els ecosistemes, però ara s'ha sortit un concepte nou que és el que es diu exposoma. Exposoma és un nom eh, anglès que que seria una mica això, el, eh, avaluar el conjunt d'exposicions de contaminants que, que experimenta una persona al llarg de la seva vida, conjuntament amb les predisposicions genètiques que té i veure quines malalties es pot predir que pot desenvolupar. Eh? Això seria un, un objectiu eh? i un ideal de, de, de poder caracteritzar l'esposoma de cadascú. Doncs en aquesta equació, encara que sembli estrany, per si un no està al cas, la variable més desconeguda és saber a quins contaminants s'ha exposat una persona. D'això és del que hi ha menys informació, que és més difícil de trobar. Molt més que saber la genètica, malgrat la complicació que és fer el genoma i el proteoma i aquestes coses. Vull dir, malgrat això. Aleshores, parlant de problemes que hem de resoldre, i ara ja aniré aturant, Bueno, per exemple, eh, eh, què passarà amb l'increment de gasos d'efecte hivernacle? Aquests dies hem pogut celebrar que ja gairebé hem arribat a les 400 parts per milió. És una celebració una mica patètica, però bueno, hem arribat aquí bueno, i tirarem amunt. Eh? No, no, aquí no hi ha cap, cap previsió d'aturar-se a, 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 curt termini. Aleshores, eh, bé, què passarà? Doncs no ho sabem, perquè d'entrada el que tenim és que el clima de la Terra, de forma natural, eh, ha anat variant entre èpoques glacials i èpoques interglacials. I el que ha descobert la comunitat científica és que aquestes variacions estan tramades eh, amb els canvis d'insolació de la Terra degut als efectes orbitals. Eh? És a dir, que les petites oscil·lacions de l'òrbita de la Terra eh, fan que hi ha hagut més insolació de vegades i hem anat a una època interglacial i menys insolació, i hem anat a una època glacial. Això és conegut. Però, de tota manera, de tota manera, independentment de l'efecte humà, els científics encara no saben per què hem anat a èpoques glacials i èpoques interglacials. Perquè aquests petits canvis d'insolació, tot i que a nivell qualitatiu sí que estan trebats, eh? coincideixen, per si mateixos, per ells mateixos, la variació d'energia no explica Eh? que te'n vagis, no, no ha canviat tant l'energia rebuda com per refredar-se o escalfar-se la Terra. Però una altra cosa molt més important és que la temperatura de la Terra depèn sobretot de la composició de l'atmosfera. Eh? Si no tinguéssim aire, la Terra estaria tota congelada. Eh? O sigui, tindríem una temperatura de menys 20 graus com a mitjana, o menys 25. Eh? O sigui que eh, és aquesta capa d'aire eh? eh? eh, amb el vapor d'aigua que té, eh? l'efecte hivernacle de l'atmosfera, el que ens manté eh, en aquestes condicions actuals. I per tant nosaltres estem tirant més gasos d'efecte hivernacle a veure què passa. Vull dir, és interessant, ja ho sabrem aviat, vull dir, és interessant saber-ho. Eh? Ara, si passen coses no molt, no molt agradables, bueno, no ho sé, si tothom estarà molt feliç, però bé. Aquest és un, un punt. Després, si ens posem més en un context de països mediterranis, Eh, se'ns ha predit per models que tindrem uns certs increments de temperatura però sobretot que estem a, la, a, a les àrees que tindrem més disminucions de pluja i augment de sequeres eh? de, això de vegades s'explica que més que això el que hi haurà és sobretot èpoques molt llargues de sequera i èpoques potser llargues de pluja eh? no ben bé però bueno és a dir, les prediccions van per aquí eh? hi ha una certa coincidència de tots els que fan models també que s'escalfaran les zones de muntanya i un, i un increment del nivell del mar i, ero, i sobretot erosió de la costa. Bueno, tot això són coses importants, però no només importants per saber jo diria, veure, què li passarà a la natura? No, no, és que econòmicament són fonamentals. Vull dir, tu eh, hem d'invertir més en, en, en pistes d'esquí al Pirineu. No, hi ha un cert debat d'això. Bé, bueno, depèn si sí, som capaços de saber si acabes al Pirineu ja no hi haurà neu, doncs evidentment que no. Si la cosa s'ha d'aguantar, potser sí. A nivell de la mà, vivim del... Catalunya en part, i l'estat espanyol encara molt més, viu molt del turisme de platja. Doncs bueno si ens va pujant al nivell de la mà, això comportarà molts problemes. Bé, i aleshores, doncs, eh podríem detallar moltes més coses, però eh, coses tan elementals com, per exemple, això que us deia que els humans no sabem, és, per exemple, una gran paradoxa, és per què, eh, per què passem d'època glacial a època interglacial. Això passa quan eh, se posa en marxa un mecanisme, que és el de la circulació termoalina, que, eh, que és el que funciona ara i que fa que a les zones d'Àrtiques, eh, sobretot a les zones de l'Atlàntic, eh, hi hagi un enfonsament d'aigua atlàntica molt fort eh, associat al corrent del golf eh, i que això diguem, té un, un cabal que és de l'ordre de 17, eh, 17 milions de metres cúbics per segon, que una quantitat així equival a entre 10 i 100 vegades el que val de tots els rius del món. Bé, doncs això fa que hi hagi les aigües del nord, de l'Atlàntic Nord, que empenyen cap al sud, i les aigües del sud, de l'Antàrtida, que empenyen cap al nord. Ara diguem, podríem dir que guanyen les del nord perquè estem en una època interglacial. Però el punt que encara ningú ha acabat d'explicar és per què quan hem de passar d'època glacial e interglacial, el clima, el món, fa molta via, eh? hi ha un escalfament que va molt de pressa, com podeu veure aquí, i en canvi, quan és a Sant Revés, quan ha de passar d'època interglacial a glacial, la cosa va més poc a poc. Eh? Els mecanismes que hi ha darrere això, bueno, se saben coses, evidentment, però encara està una mica lluny explicar-se el per què. I bé, jo per acabar, també, a part de eh, volia agrair també a alguns companys, amics i col·legues, eh, i volia esmentar-ne tres, amb els quals bona part de la feina que us he presentat no s'hagués pogut fer, i un d'ells és el Jordi Sunyer, que està per aquí, eh, amb el qual hem col·laborat moltíssim eh, a nivell d'efectes dels contaminants sobre la salut i altres aventures per Flix, el Jordi Catalan, amb el que també hem treballat moltíssim a nivell d'ecosistemes i en concret a les zones d'alta muntanya, i el Miquel Canals, amb el que hem fet molts estudis també del, de, les, de les zones marines. Us he posat aquí per ordre, vol dir? Per ordre de nombre de papers que tenim en comú, almenys que jo tinc en comú amb vosaltres. O sigui que... Bueno, després també, evidentment, hi ha hagut eh, molta gent, molts eh, eh, col·laboradors que ara són amics, que han fet tesi doctoral eh, amb mi. Jo més o menys he anat una mica intentant saber ara què fan, ara què no fan, i bueno, doncs hi ha hagut diferents mm, persones i tal, però crec que globalment mm, el futur professional els ha anat bé, de la qual cosa n'estic bastant satisfet, eh, perquè si no trobo que no, no seria eh, positiu, eh?, que només fos útil el temps de la tesi doctoral i després quedés tot una mica eh, penjat. I no us he posat els noms aquí per no eh, eh, trencar confidencialitats, però eh, aquí n'hi ha els, els 42 que fins ara he dirigit. I també eh, dona, eh, volia agrair a, bueno, a, a l'Ester, la Imma, la Rosé, la Dori, la Maria, la Lourdes, el David, l'Òscar, les dues Martes, la Patrícia, la Iolanda, el Viliano, el Guillem, l'Aleix i uns quants que em deixo. Eh? També a la Belén i al Barent, eh? i a la Pilar i al Jordi i a tota la gent de l'IDEA i de l'ICAC. Eh? La paciència que tenen d'aguantar-me. Eh? I com no també els del CID, és a dir, el Joan Ricard, el Bernardino, l'Àngel, la Lluïsa Maria, la Pilar Lasson, la Teresa, l'Esperança, la Tònia, els dos Jordis, el José Antonio, l'Antonio, el Joan Carles, el Sergi, el Raül, la Carme i uns quants que que en deixo perquè això ho he fet així a última hora, no us enfadeu, si no, i res més. I també, evidentment, agrair als el, meus tres fills, eh, la Carme, el Joan i la Teresa, això de que tinguin un pare una mica temps compartit eh, amb, amb la ciència, però bé, bueno, i eh, bueno, la meva dona, que descansi en pau, vull dir, la, la menxo i la meva companya actual, l'Ester, i volia dir també que també he d'estar molt agraït al meu pare i la meva mare que quan jo tenia 16 anys em van fer confiança, em van acompanyar a Barcelona i em van deixar a Barcelona perquè comencés a estudiar la carrera i em van dir espavilen nou, noi, I, i bueno, així mateix. <laughs> <laughs> Moltes gràcies a tots els amics. Moltes gràcies, doctor Gribal. Un petit aclariment. El president de la secció, en David Serrat, ha tingut que marxar sí, sí. per una qüestió particular i, i m'ha demanat com a vicepresident de la secció de Ciència i Tecnologia doncs, de substituir-lo. Eh, després d'aquest magnífic discurs d'ingrés, eh, hem quedat tots, en voldríem més, però donat l'hora no, per tant, si algú doncs, vol fer alguna pregunta, algun comentari o algun aclariment, doncs ara és el moment de fer-ho. Ningú s'anima? Mm. L'has fet massa clar, ah, eh? Doncs Bé, si no, no hi ha res de tot això, donar una càlida benvinguda a la secció de Ciència i Tecnologia i a l'Institut d'Estudis Catalanes. Em sembla que puc parlar en nom del nostre president que està aquí present. I res, enhorabona i col·loem l'acte ara mateix. Moltes gràcies.